El proper 22 de maig, Sant Quintí té una oportunitat per posar-se al dia. S'hi confrontaran dues maneres de fer política, la que hem tingut durant els últims 30 anys, basada en l'amiguisme i l'opacitat, o la nova manera de fer política en què creiem la gent d'esquerra, marcada pel treball a favor de l'interès general, l'avenç cap a la democràcia directa, la transparència i la identitat de Sant Quintí. Però per fer-ho necessitem força, necessitem que ens ajudis, que ens votis. Ara és l'hora de Sant Quintí. Ara és l'hora de dignificar el poble amb el pla de barris. La tecnologia avança i a Sant Quintí no ens volem quedar enrere. Ara és l'hora d'implantar el WiMAX. Ara és l'hora de fer participar la gent gran en les decisions de l'Ajuntament al nostre poble. Ara és l'hora que la llar d'infants pugui acollir nens de 4 mesos fins a 1 any, obrint l'aula de nadons. Ara és l'hora de dignificar les deus i de fomentar-hi el turisme. Ara és l'hora de crear el Museu de la Festa Major i que els balls centenaris siguin patrimoni cultural. Hem municipalitzat el jardí. Ara és l'hora de reformar-lo i posar-lo al dia. Ara és l'hora de crear un cau perquè els més petits aprenguin valors. Ara és l'hora de fomentar l'esport de base. Ara és l'hora de vetllar pels nostres fills i treballar per l'Institut Escola. Ara és l'hora d'un ajuntament més transparent. Ara és l'hora dels ajuntaments per l'autodeterminació. Fa 80 anys, Esquerra va guanyar les eleccions municipals i va proclamar la República Catalana. Ara és l'hora. És l'hora d'Esquerra.